Jo soc l'Ernest Montserrat Malagarriga i en aquest segon vídeo us parlaré del paper de l'activisme en la política i la planificació lingüístiques. En primer lloc, cal definir una mica què és l'activisme lingüístic i des de quan se'n parla. És a dir, és un terme, l'activisme lingüístic com a tal, que s'ha començat a fer servir bastant recentment. Estem parlant de finals del segle XX, que es comença a treure aquest concepte i es comença a estudiar. Tot i així, això no vol dir que no se'n fes abans. L'activisme lingüístic, com hem definit en el vídeo anterior, és una política lingüística individual, en el fons. És a dir, tots fem activisme lingüístic i tots fem planificació també i tries lingüístiques en la nostra vida. Per tant, sempre se n'ha fet en certa manera. Els activistes lingüístics també, des d'una perspectiva de minorització, existeixen. Hi ha activistes contra les llengües minoritzades. Tot i així, en aquest curs, el que ens interessa més i el que ens volem destacar sobretot és aquell activisme que sigui impositiu i que sigui per la revitalització de llengües minoritzades. En aquest sentit, és l'exercici de polítiques lingüístiques en esquema que es diu en política pública bottom-up, que és en contraposició a top-down. És a dir, és una política lingüística, la dels activistes, que es fa des de baix cap amunt. És a dir, que pretén canviar els usos i els costums lingüístics, la situació de les llengües, des de baix. No és cap organització des de dalt. En aquest sentit, l'activisme lingüístic inclou tota mena de comportaments, des d'un simplement fer servir una llengua i no una altra, és a dir, una simple tria lingüística, fins a la insubmissió, el fet de no canviar llengua o a fins i tot comportaments concrets, com pot ser la tria d'un producte i no un altre, simplement perquè està disponible en una llengua o no, etc. A continuació continuaré explicant alguns factors més de l'activisme lingüístic. L'activisme lingüístic s'entén també que pot tenir un paper complementari a una planificació lingüística top-down, és a dir, malgrat que és bottom-up, també pot ser complementari, perquè normalment, a més, conviu amb una política governamental, malgrat que tu puguis tenir uns comportaments lingüístics concrets, sempre això s'haurà de complementar també amb el que es faci des de les institucions o també des de les empreses i altres organitzacions, públiques o privades, i pot coincidir o no. És a dir, tu pots fer activisme lingüístic d'acord amb l'administració que regeix el lloc on el fas o pot no coincidir, pot ser contrària a la política lingüística governamental. És important també saber que la força de l'activisme recau en la constància i la quantitat de gent que la practiqui. És a dir, una sola persona fent activisme lingüístic és molt menys potent, molt menys possible que aconsegueixi els seus objectius que no pas si la fa molta gent. I per últim, és important destacar que com a activisme que és, tot activisme entén d'alguna manera que el canvi només arriba mitjançant el conflicte. Conflicte no vol dir un conflicte a gran escala, no vol dir violència en si mateixa, simplement entén quan hi ha un desacord. L'activisme lingüístic necessàriament entén el canvi o forçar el canvi a partir del conflicte, en aquest cas lingüístic. Com a mode de resum, enumeraré algunes de les característiques que té l'activisme lingüístic. En primer lloc, l'activisme lingüístic és una política lingüística bottom-up, des de baix cap amunt, és a dir, la fan els parlants, la fan persones individuals, de manera organitzades col·lectivament, però individualment es practica. Pot ser complementària o contrària a les polítiques governamentals, top-down, que es diu. Només té efectes perceptibles si és practicada per un grup nombrós, i el que deia fa un moment, que és quotidiana i es pot expressar en moltes formes. Pot ser simplement l'ús, pot ser la insubmissió lingüística o pot ser la tria a l'hora de consumir productes. Com a exemples, n'he preparat dos. En primer lloc, per exemple, és un cas possible, en situacions de minorització lingüística és habitual que els parlants de la llengua minoritzada convergeixin en la llengua dominant, en parlants de la llengua dominant. És a dir, la llengua de convergència entre un parlant d'una llengua minoritzada i una dominant acostuma a ser la dominant. Doncs en aquest sentit, un activista lingüístic, una possible acció que podria fer és simplement no canviar a la llengua dominant, no convergir en la llengua dominant en parlants de la llengua dominant, malgrat aquesta norma social que porta a fer-ho. Un altre cas possible
és possible que no hi hagi presència de productes etiquetats en la llengua minoritzada i en aquest cas l'activista el que farà, o una de les accions possibles que pugui fer, és la priorització de la compra de productes etiquetats en la llengua minoritzada, en la llengua que ell vol promoure. En aquests dos casos, com veiem, són activismes a favor de la llengua minoritzada, però com deia anteriorment, al principi del vídeo, també n'hi pot haver a favor de la llengua dominant. Això és tot el resum d'aquesta part de l'activisme lingüístic. En qualsevol cas, ens veiem al següent vídeo si ho considereu oportú. Moltes gràcies.